El secretari autonòmic d'Agricultura, Roger Llanes, ha visitat recentment l'Ajuntament de Sagunt amb l'objectiu de posar en comú diferents qüestions sobre la situació agrícola del municipi amb l'alcalde de Sagunt, Darío Moreno, i la presidenta del Consell Agrari, Ana María Quesada. Així mateix, el secretari autonòmic ha aprofitat la visita per assignar en el llibre d'honor del consistori. La importància del sector agrari, pues, bueno, l'hem vista durant els darrers anys. Nosaltres la destaquem molt, és un sector essencial que va estar declarat essencial durant la pandèmia i que no va parar. I el sector agroalimentari en el seu conjunt és el sector que està aportant més en termes d'exportació a Europa i també fora d'Europa. Després d'aquesta trobada, han visitat els representants dels agricultors de Sagunt en el Consell Agrari per escoltar de primera mà les seues peticions i problemàtiques. Per part de l'Ajuntament de Sagunt continuem espentant per l'agricultura, que ha sigut, és i volem que siga sent un dels principals sectors de la nostra ciutat, sobretot a nivell econòmic. També és importantíssim que escoltem quines són les reivindicacions del sector de primera mà i que puguem donar una resposta als mateixos. La presidenta del Consell Agrari i regidora delegada d'Agricultura ha anunciat per la seva part que actualment es treballa en els tràmits per a la inclusió de Sagunt com a municipi emparat per la denominació d'origen protegida Xufa de València, un tipus de cultiu que va més a la ciutat i que es considera una alternativa amb molt de potencial per a donar utilitat als camps que s'estan perdent o que es troben ja en situació d'abandó. També ha fet repàs de les inversions previstes per l'organisme en els camins rurals del terme municipal per enguany. En aquest sentit, ha anunciat actuacions d'asfalt, repavimentació, reparació de trams i del ferm, consolidació, manteniment i millores d'accés en els camins. Durante este año lo que vamos a hacer, con una inversión de 205.000 euros alrededor, más o menos, aproximados, es asfaltar, además del rebacheo y mantenimiento, asfaltaremos los caminos denominados Coral de Ribera, de Lliria, Hostalera, Aljimia de Alfara, Pla del Bou, Charretes, Bonilles y la reparación de tramos de los caminos de Farinero y Cova Santa y también el camino de P3.